És que no tindré temps, no tindré temps per tot. Em tenen boig aquests dies, perquè aquests dies amb la quarantena ho estem passant malament. És que estem més que res, és que estem així una miqueta, és que estem sols a casa, ho estem passant malament. Hem estat una quarantena així molt llarga i divertida. Ui, no vegis tu. Bueno, perquè hi ha coses que ho hem de, com ho diré jo, definir, aclarir. Les coses han de quedar clares. A veure, per què cada dia a les 8 hem de sortir al balcó? Jo és que em canso. Perquè a les 8 surts al balcó, vale, un rato. Però igual fa un rato han vingut a felicitar un nen. I també, al balcó, veritats, vale. Després, la veïna de dalt era el seu cumpleaños i també, vale, vinga, va, tots allí, vinga, fot-li, vinga, va. I bueno, doncs, i passes el rato. Doncs comença a fer llarg, m'estaven enviant whatsapps els amics, perquè ara amb el desconfinament això comença a canviar, el desconfinament comença a canviar bastant. Comença a canviar perquè tothom t'invita. Escolta, hem de quedar per fer una cervesa. Quedem per fer una cervesa perquè ja estem desconfinats. Hem de quedar per anar a esmorzar. Com que estem desconfinats, anem a esmorzar. Escolta, dilluns quedem per esmorzar. Vale. Què et va bé a les 11? Sí, home, sí. Un altre WhatsApp. Com ho tens per dinar a les 12? A les 12? Vale, doncs fem un vermutet també a les 12. Ei, vinga, va, també, quedem a les 12, fem un vermutet. Altre WhatsApp. Què? I per dinar com ho tens? No, home, el dinar el faig jo perquè vaig bé, faig cuinetes i no com aquests que entren ara, avui, aquests dies han entrat a la cuina per primera vegada i volen fer pa. Misteri, el pa. Collons, el pa el feia a la Pobla a Lluís. El Lluís ja feia un pa, la mare de la Pobla. Però ara tothom vol fer pa a casa, però que no veieu. Si s'aneu al Carrefour o si aneu al Mercadona i per 60 cèntims us infleu de pa. A què collons foteu? Que no heu vist mai un forn i es foteu allí a fotre farinada i tot brut per terra i ho has de replegar. Home, no tingueu criteri, pan bimbo, i te'n vas i agafes la fleca. Una barreta de pa, una baguet, l'obres, una tomaqueta, una miqueta de pernil, una miqueta d'oli, una miqueta de sal, a veure si ho he d'explicar com s'heu de fer això, val? A poc, i tranquils, home, tots esbojarrats a fer magdalenes. Si quan vas a fotre el carajillo no demanes mai una magdalena, que ulls vols ara fer magdalenes ara tu? Home, no, deixa-ho estar. Això deixa estar per professionals, home. És que... Oh, he penjat a Instagram, un pa que m'ha quedat. Tots sala, vinga, va, que fem un challenger. A veure qui aixeca la cama més alta. Vinga, jo faré un challenger, posar el peu al damunt del cap, girar-me d'esquena, però amb el braç creuat, mentre em toco el pit i em baixo el peu. I les sabates les porto a les orelles.
vinga, i tots allí, vinga, va, jo també ho faig, jo també ho faig, jo també ho faig. Vinga, altre Challenger, un altre Challenger, d'allò maco. Jo aguanto l'escombra dreta i se'm queda dreta allí, saca, i se li queda clavada i no es mou. Marrano, frega el terra, home, que la tens enganxada. No, el que tens és l'escombra enganxada a la merda. Per això s'aguanta. Altra cosa no... Altra explicació no té. Tothom aquí... A veure qui la fa més grossa. No qui la té més grossa, a veure qui la fa més grossa. Jo perquè aquí tinc... Jo estic sol i tinc una veïna dalt. Toca miquetes nassos. Bona persona. Però em toca, si em toca amb les nassos. Per exemple, toca la pata, que tens sal. Gorda? I s'emprenya. Sal. I li dic, fina? I si la vol, gorda. I vaig dir, sal, gorda? I li dic, sal, gorda. I es va emprenyar. És a dir, sal fina igual entra i llavors... No, sal gorda i punto. Vale? No m'emprenyis. Sal gorda i quedem bé. Ja s'entendrem un altre dia. I em diu, si et trobes sol, podem veure una pel·lícula de Netflix, una sèrie de Netflix. Sèries de Netflix. Mare de Déu, que les va parir. Sèrie de Netflix. Aquests dies tothom ha vist La Casa de Papel. Tothom l'ha vist, La Casa de Papel. La Casa de Papel. És millor que agafeu un llibre que també és de paper. Vale? La Casa de Papel. Tothom ha vist la sèrie aquesta. Jo no he vist cap capítol. Us lo juro, no he vist cap capítol. Tinc Netflix i no he vist cap capítol. Perquè, com que tothom parla d'això, dic, escolta, tio, ja és majoritari, jo soc minoria absoluta. Minoria absoluta. Plego, no hi jugo amb això. Però que jugo a vegades és amb els nets, perquè com que no es puc anar a veure perquè estem confinats, bueno, aquest dia ja hi he anat, dilluns ja hi vaig anar, ja els vaig poder veure, però aquests dies, amb això d'allò, sí que he jugat amb ells. He jugat ara, he descobert el món de la Xbox i el Fortnite. Ostres, tu, un món. Fortnite, un món. Uau! Uns tios, uns panorames, uns trets. La gent s'amaga per tot arreu, no els trobes, et busquen i ets mort com un conill. La partida més llarga que he fet ha sigut de 20 segons. Avi, torna a començar, si em tornen a matar, si torno a ser mort com un conill. No, que ara venen i t'ajuden i et reviuen. Com que em reviuen si ja estic bé de viu? Bueno... Ai, quines coses. I volen dir, fem una partideta i juguem i parlem d'aquestes coses i juguem. I es veus i dius, no, jo tinc una paraula, és que, avi, que m'acaba de trucar la profe, perquè està a l'Institut de Morell, d'allà a l'institut, i m'ha fet una pregunta i no la sé, i si m'ho pots, a veure si m'ho pots explicar tu. Dic, escolta, internet, i ho veus? Sí, diu, però és que no ho sé buscar, i com que tu ets més ràpid, ho busques tu. O sigui, jo haig de fer els deures, jo haig de... A veure, senyors de l'Institut de Morell, una pregunta. No vaig acabar el batxillerat, a veure si podeu donar un títol. No és per res, no? Però és que així, mira, podria fardar. Vale, podria fer. Durant tot aquest confinament, i abans del confinament, vaig tenir el gran pensament, de fotre'm a la UNED, estudiar a distància. Però escolta,
estudies tan a distància que t'agafa molt lluny aprendre allò. T'agafa molt lluny aprendre allò. Perquè, a veure, ara em pregunten història de l'arte. Si no la conec jo, l'art de l'arte. L'arte no la conec jo. Com hauria d'explicar la història de l'arte? Si de l'arte no la conec mai. No hi he estat amb ella. Pues la història d'Alvia Anderson, o la història de Montserrat Cavaller, o la història de l'arte. Qui collons és la història de qui collons és l'arte? No ho sé pas. I per la tarda et poses aquí també un rato aquí amb el mòbil. Tothom comença i fa directes. A les 7 comença un directe. A les 8 comença un altre directe. Has d'anar amb cuidado, perquè clar, no et pots perdre cap capítol, perquè dius, què m'has vist? Has vist el capítol meu? No l'he vist, avui no l'he vist. És que avui que em posis corazoncitos al directe, corazoncitos. Que ho fes bé, corazoncitos. Que si el directe del teatre, que si el directe del veí, que si el directe de l'altra colla, que si el directe del... Escolta, que he fotut uns directes, que l'altre dia em vaig, de cop i volta veig un directe, posen en directe. Estava enxufat un lloro, us ho juro, un lloro, el directe era un lloro, escena, així, un lloro. Què mires? Tenia una audiència de 328 o 329 espectadors en aquell moment que estàvem mirant. Allò pujava i baixava, 380, 390, 345. Què mires? La gent, escolta, no sé com s'ho fa, perquè aquests dies, per passar el temps, ha de fer el que sigui. Bueno, nois, m'han dit que la Corriola Teatre volia fer uns monòlegs de la gent que més o menys som socis i participem, i aquest és el meu petit homenatge a la Corriola Teatre de la Pobla de Mafumet, del que sou un gran pobletà. Va per vosaltres, amics. Do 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 do